Jorge Vicent Fernández i Maria de los Ángeles de la Barrera, com primera dona, s'han proclamat guanyadors del primer duatló cross l'Alqueria de les Olles, organitzat pel Club Tres Reptes amb la col·laboració de l'Ajuntament de l'Olleria. Una dura prova que ha comptat amb 82 inscrits amb 30 quilòmetres de recorregut. La prova va constar de 5,16 quilòmetres a peu, 22,24 de ciclisme per a finalitzar amb altres 2,74 a peu, pels paratges més emblemàtics i característics de la localitat. No n'havíem fet mai cap de duatló, és un duatló de muntanya, que hem intentat passar per els llocs més bonics del poble, més històrics, del casc antic també, i dels paratges més naturals i més bonics que tenim. Passem per la Gaveta, passem per la Creueta, baixem pel barranc de l'Alegre. Hem volgut aprofitar-lo per mostrar el poble i per fer-lo... La intenció ha sigut que fora dur i atractiu. El control tècnic de la prova va estar a càrrec de la Federació de Triatló de la Comunitat Valenciana i va comptar amb avituallament líquid en l'últim segment de la carrera a peu i avituallament líquid i sòlid en la meta, al punt neuràlgic de la prova, situat en la pista d'atletisme del Poliesportiu Municipal. Realmente es un duatlón cross, se refiere al duatlón cross, es un duatlón pero que es con bicicleta de montaña, ¿vale? Entonces es por lo que la experiencia que tiene es la primera vez y está muy bien en el sentido de lo tienen muy bien montado aquí en el polideportivo y por las indicaciones que ha dado la organización es bastante duro para ser la primera vez que lo organizan. Aquí es una prueba mayormente individual, es decir, aquí no depende de ir a ruedas de la bici, aquí se hace la carrera a pie y luego se coge la bicicleta y se saca bastantes diferencias, entonces aquí en meta veremos que habrá muchas diferencias de segundos entre un corredor y el otro, no van a haber corredores seguidos. Aquesta màxima es va complir a mitges, ja que el primer classificat, Jorge Vicent Fernández, feia entrada a 1 hora 21:34 segons i el segon, Celestino Fernández, només 3 segons després. La presència de Celestino va donar més caché a la prova, ja que és cinquè al Campionat del Món al grup d'edat 30-34 i campió del rànquing de la Comunitat Valenciana en duatló. Tercer classificat fou Miguel Parra, retardat respecte als dos primers, amb un temps d'1 hora 24 minuts 15 segons. Els trofeus s'atorgaren als 3 primers classificats de cada categoria. Javier Comar fou el primer veterà, Manel García guanyà en sub-23, José Antonio Segura en veterans 2 i Carles Soler en júnior. La primera dona, Maria de los Ángeles, va fer un temps de 2 hores, 5 minuts 49 segons. En quant als atletes locals, els millors foren Sergio Boluda, David Sánchez i José Vela. 5 minuts per a tancar boxes.